Josep Tous i Soler és el primer beatificat a Barcelona des del segle XII. La cerimònia es va celebrar ahir a la Basílica de Santa Maria del Mar i va ser presidida pel secretari d'Estat del Vaticà, el cardenal Tarcisio Bertone. A l'església pràcticament no s'hi cabia pel públic i per les nombroses autoritats, entre les quals la plana major del govern català i de l'Ajuntament de la ciutat. Fins i tot es van haver de col·locar pantalles fora de la basílica perquè ningú es perdés el moment. El cardenal Bertone i l'arcabisbe de Barcelona, Lluís Martínez Sistac, van recordar la figura del frare caputxí Tous i Soler, que va fundar la congregació de les caputxines de la Mare del Diví Pastor i es va preocupar per la formació i l'educació dels infants. La beatificació ahir de Tous i Soler i la del sacerdot Josep Samsó el 23 de gener passat a Mataró són les primeres que es fan a Catalunya en els darrers 9 segles i totes dues cerimònies precedeixen la visita del papa Benet XVI a Barcelona el proper 7 de novembre.